i presenta el seu Pla de Salut 2016-2020 amb l'objectiu d'impulsar actuacions que millorin la salut dels ciutadans de la vila. El Baix Llobregat es prepara per la revetlla de Cap d'Any. La tendència actual és decantar-se per celebrar l'última nit de l'any fora de casa. Sant Feliu de Llobregat clausura avui la desena edició del Pessebre Vivent organitzat al Palau Falguera. Bona tarda. El Consistori de Molins de Rei ha presentat el Pla de Salut 2016-2020, que té l'objectiu d'impulsar actuacions que millorin la salut dels ciutadans de la vila. Entre les principals accions està la promoció d'hàbits i estils de vida saludable. L'Ajuntament de Molins de Rei ha elaborat un pla de salut amb l'objectiu d'impulsar accions que millorin i fomentin la salut dels ciutadans del municipi. A banda d'un grup motor format per les diverses regidories del consistori relacionades amb la salut, el pla també ha comptat amb la participació de professionals d'aquest àmbit, així com d'entitats sociosanitàries. No és que tot el que estiguem plantejant comenci de zero. És a dir, és precisament un document que la principal virtut o la virtut inicial que ha tingut és que ha recollit en aquest document i transversalment amb molta feina de moltes regidories i no només de l'Ajuntament sinó també de molts altres sectors que incideixen en la promoció i en la cura de la salut, doncs accions que ja es feien, que potser podríem dir que es feien aïlladament, que no es tenia inclús la idea i el concepte que s'estava fent, tot el que s'estava fent en promoció de la salut. El pla de salut es divideix en 7 línies estratègiques, com són la promoció d'hàbits i estils de vida saludables, la millora dels recursos socials i sanitaris, la formació i educació per la salut o la promoció de la salut mental. Precisament aquest últim punt és un dels que més reforçarà el pla d'acció. És el gran oblidat actualment de la nostra societat i cal posar més el focus en el que és els problemes de salut mental. És un dels problemes que està creixent i s'està imposant a més franges d'edat de la nostra població. A més, el document també contempla actuacions per la millora de la qualitat de vida de les persones amb malalties cròniques o de llarga durada, la promoció de l'envelliment saludable i la promoció de la salut ambiental. Tot el que es pugui fer per prevenir i tots els comportaments que puguem tenir com a societat per mirar de prevenir en l'àmbit de la salut serà una millor qualitat de vida per tota la gent de Molins de Rei i alhora també siguem conscients, també és una molt millor manera de planificar i també genera un estalvi dels recursos que es puguen dedicar en aquest àmbit. Aquest projecte aborda la salut de manera transversal, actuant no només des de l'àmbit de la sanitat, sinó també des de l'esport, el medi ambient, l'educació, la cultura, per exemple. L'Ajuntament en aquest pressupost de l'any 2017 ja hi preveu partides pressupostàries i la voluntat és que aquestes partides vagin incrementant-se a mesura que es va implementant i incrementant diguéssim, les accions que estan contemplades en aquest Pla de Salut. En total, el Pla de Salut inclou 58 propostes dins de totes les línies estratègiques que han sorgit de les diverses reunions que han dut a terme els actors participants en el document. Per dur-les a terme s'ha establert un full de ruta dins del període 2016-2020. D'altra banda, el programa Fem Xarxa, Fem Empresa convoca el 8è concurs d'iniciatives empresarials del Baix Llobregat Nord. De fet, 7 ajuntaments de la comarca participen a través dels seus departaments de promoció econòmica. L'objectiu del certamen és reconèixer i premiar l'esforç emprenedor dels usuaris del servei d'atenció a emprenedors i alhora difondre la cultura emprenedora entre els joves d'aquests ajuntaments. Els 7 ajuntaments de la zona nord del Baix Llobregat, Abrera, Collbató, Esparreguera, Martorell, Olesa de Montserrat, Sant Andreu de la Barca i Sant Esteve Sesrovires, a través dels seus departaments de promoció econòmica, participen en la convocatòria del 8è concurs d'iniciatives empresarials. El proper 15 de gener de 2017 s'obre el termini per inscriure's i romandrà obert fins al dia 28 de febrer del 2017. L'inscripció i documentació ha de ser lliurada als serveis d'atenció a emprenedors dels ajuntaments participants en la convocatòria. En aquest sentit, aquest certamen té l'objectiu de reconèixer i premiar l'esforç emprenedor dels usuaris dels serveis d'atenció a emprenedors i alhora difondre la cultura emprenedora entre els joves d'aquests ajuntaments. De fet, el concurs s'estructura en 5 categories, la de millor empresa innovadora, la de millor empresa en el sector comerç, la de millor empresa en el sector serveis i la de millor iniciativa empresarial promoguda a col·lectius majors de 45 anys. En aquestes 4 categories, el guanyador rep 2.000 euros i guanya també la gravació d'un reportatge de vídeo comercial per potenciar la trajectòria de l'empresa i posicionament web o xarxes socials. En la 5a categoria es premia la millor idea jove de negoci i el premi són 2.000 euros.
Fer grafitis a les parets de la via pública ja no és l'última tendència entre els artistes plàstics. Ara la moda és pintar murals més realistes. En aquest sentit, un artista del Papiol, junt amb el seu company, han fet un mural de pintura figurativa a una paret exterior d'un edifici municipal. Els murals realistes inspirats en la pintura figurativa han arribat per primera vegada al Papiol, de la mà de la papiolenca Elisa Capdevila i del seu company Ivan Floro. El consistori del municipi baixobregatí ha cedit a aquests dos joves la paret d'una de les antigues cases de mestres al carrer Pere Armigi del Papiol. I bueno, doncs vaig fer la instància, li vaig fijar referents de persones que ara estan fent aquest tipus de murals i tal, i a ells els va agradar molt la idea i res, llavors ens van cedir el mur que vam voler, ens van subvencionar els materials i tal, i aquí estem pintant. Aquest projecte, que esdevé a la via pública, compta amb la complicitat de l'Ajuntament del Papiol. Tanmateix, l'objectiu d'aquesta iniciativa és treure les obres pictòriques tradicionals del seu context natural, museus o galeries, i exposar-les al carrer per acostar-les als veïns. Portar, com així dir-ho, obres que són de l'estil que podríem trobar en museu, no estic intentant comparar, però bueno, de l'estil figuratiu i amb certa gràcia pictòrica, ficar-les en gran format a peu de carrer. Els dos artistes van començar a pintar sota la pluja i amb fred per tal d'acabar el mural. Un màxim de dues setmanes és el temps que els pintors necessiten per enllestir la reproducció d'aquestes obres d'art figuratiu. Tot a punt per celebrar una de les nits més esperades, la nit de Cap d'Any. Cada vegada més, la població de la nostra comarca, cansada de cuinar després dels típics dinars i sopars de Nadal, opta per celebrar la revetlla de Cap d'Any en algun dels restaurants o hotels del Baix Llobregat. El Baix Llobregat comença a preparar-se per acomiadar l'any com cal, i és per aquest motiu que els diferents municipis ofereixen una sèrie de propostes per celebrar el Cap d'Any. Hi ha els qui prefereixen sopar a casa en família, altres amb amics, i molts d'altres els qui opten per sopar fora i celebrar allà mateix la revetlla. El Baix Llobregat té una àmplia oferta d'hotels i restaurants que ofereixen un menú especial de Cap d'Any amb festa posterior. I és per aquest motiu que ETB s'ha acostat a l'hotel Can Fisa de Corbera, on fa més de 50 anys que celebren la nit de Cap d'Any. I una vegada més ho faran per donar la benvinguda al 2017. Aquest any es preveu força animat. De fet, hi ha força reserves. En el nostre cas ja tenim ple. I hi ha força il·lusió i animació per part de la gent. Enguany, els diferents hotels i restaurants del Baix Llobregat han rebut les reserves amb antelació, a diferència d'altres anys, que la gent es decidia més a última hora. Tot i així, la procedència de la clientela continua sent la mateixa. Tota la gent que ens ve a nosaltres és gent propera, gent de Barcelona o de la comarca. Propostes com les que ofereix l'hotel de Can Fisa es poden trobar arreu de la comarca i és una opció cada vegada més majoritària a la qual opten molts baixllobregatins. Finals de desembre i principis de gener no són dies de festes per a tothom, ja que molts estudiants, sobretot universitaris, es preparen els exàmens a les aules d'estudi, un servei de les biblioteques que permet als joves concentrar-se en aquest període de festes nadalenques. Les festes de Nadal són per gaudir en família, però hi ha qui ha de compatibilitzar el sopar i els dinars nadalencs amb la preparació dels exàmens. Sobretot els estudiants universitaris han de passar moltes hores del mes de desembre i gener a les biblioteques per tal de treure bones notes en les proves d'aquest primer semestre. Per aquest motiu, les biblioteques del Baix Llobregat posen a disposició dels alumnes la coneguda aula d'estudi, que permet als més joves estudiar, en principi, sense desconcentrar-se a la biblioteca de la ciutat que determinin. En concret, l'Espai Cultural i Literari Joan Margarit, de Sant Just Desvern, obre l'aula d'estudi del 7 al 29 de gener i coincideix amb l'època d'exàmens. De fet, aquest servei dona resposta a les necessitats que molts estudiants tenen de trobar un espai on estudiar adequadament, perquè a casa no es concentren al 100%. Bueno, acostumo a estudiar a casa, però normalment també vaig a la biblioteca perquè em sembla que l'ambient és millor i em concentro millor a la biblioteca. Els horaris s'amplien fins a les 24 hores de la nit, els divendres i dissabtes, i els diumenges és fins a les 9 de la nit. D'altra banda, per tal de compatibilitzar els estudis amb les festes, els experts en psicologia educativa recomanen als estudiants ser constants a l'hora d'estudiar, que el lloc d'estudi no formi part de la decoració nadalenca, fer descansos entre tema i tema i ser molt positiu. Una de les activitats més esperades del Fira Juga de Sant Andreu de la Barca era l'exhibició de vehicles d'emergència dels cossos i forces de seguretat i no va defraudar a ningú.
El Firajuga de Sant Andreu de la Barca ha comptat amb una activitat que ha sigut, sens dubte, l'estel·lar del dia. L'exhibició de vehicles d'emergència de cossos i forces de seguretat de l'Estat. Del matí tenim els cossos i forces de seguretat que treballen a Sant Andreu, la policia local, Protecció Civil, la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra, que el que estan fent és doncs, obrir els seus vehicles, les seves unitats canines, perquè els nens i nenes doncs, puguin també, doncs, i els bombers, que també hi són. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, en referència a la decisió de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, de no permetre que cossos i forces de seguretat, així com l'exèrcit, poguessin estar presents al Saló de la Infància de Barcelona. Bueno, a mi em sembla respectable la decisió que han pres amb altres ajuntaments. Nosaltres aquí doncs, ho fem d'aquesta manera. Els nens poden gaudir dels vehicles, poden estar en contacte amb la gent que composa els cossos de seguretat i jo això ho considero positiu, no ho considero negatiu. No es tracta de doctrinar ningú, sinó es tracta d'entrar en contacte amb aquells que habitualment es troben al carrer i sàpiguen què fan, com fan i també gaudir dels seus dispositius. L'exhibició de Sant Andreu de la Barca ha comptat amb la presència de policia local. Lo que más le gusta, y ya lo estás viendo o oyendo, es el ruido de la sirena. Y las luces. Lo único que pasa es que, claro, desde dentro del coche no lo ven. Lo ven los que están fuera, los de dentro no. Pero es lo primero que te preguntan, ¿dónde están las luces? Protecció Civil, amb una activitat paral·lela, a mostrar tan sols el vehicle i repartir polseres identificatives per als més petits. Ja hem muntat un camp d'aventura que més o menys es fa amb les cordes quan nosaltres muntem rescats per treure gent d'edificis derruïts i això. Pues avui hem preparat un parell de ponts que també fa molts anys es feien tot aquest tipus d'activitats amb més firajugues i el Saló de la Infància i això, i els nanos ho estan passant pipa. També han estat presents bombers, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Civil. Aquest últim cos, amb una demostració de la seva unitat canina especialitzada en detecció de substàncies estupefaents, tant en llocs amagats com capses o maletes, com en persones en moviment. Arribats a l'equador de la campanya de Nadal i en la recta final amb la de Reis, tant la regidora de Promoció Econòmica com l'Agrupació de Comerç de Sant Andreu de la Barca fa una primera valoració. La regidoria de Promoció Econòmica i l'Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca han fet una valoració de com està anant aquesta campanya de Nadal. Prop de 150 comerços són els que participen enguany a la promoció de la campanya, enfront als 112 de l'any passat. Per una banda, del comerç de Sant Andreu estem molt, molt contents. Vull dir, respecte a la campanya de l'any passat, que ja va sofrir un increment important de participació, aquest any doncs, hem aconseguit també doncs, passar dels 112 participants de l'any passat als 150, gairebé 148 d'enguany. L'increment de comerços participants, sens dubte, és fruit de l'acord signat amb dos estaments per realitzar una campanya conjunta. Això vol dir que la suma de l'associació amb la regidoria, regidoria amb l'associació, ha sigut positiva, és degut al conveni que vam signar. Creiem que és el camí que hem de seguir i gràcies als establiments que han participat en aquesta campanya dona els seus fruits. A dia d'avui i encara falta una setmana mal comptada pel sorteig d'entre altres premis un cotxe i 6.000 euros en vals de compra. Sí, el primer èxit ha sigut l'increment de participants i creiem que amb les butlletes que estem començant a recollir tindrem una grata sorpresa de la gent del poble que consumeix, que ens ve a visitar els comerços, que compra, que fa servir el seu tíquet per posar el seu nom, el seu cognom, el seu número de telèfon i participar en aquest concurs. I veureu que hauran forces tíquets, una gran campanya serà. Si hem repartit sobre unes 150 caixes per poder introduir el seu tíquet, creiem que quasi bé, no direm totes, però ja comencen a estar plenes. Tant la regidoria de promoció econòmica com des de l'agrupació valoren positivament com estan en aquesta campanya nadalenca i animen els ciutadans a continuar comprant els regals de Reis al comerç de proximitat. El pessebre vivent de Sant Feliu de Llobregat, que consta de 10 escenes que representen la història sagrada, s'acomiada avui, però per tornar l'any vinent. Molts ciutadans del Baix Llobregat i de Barcelona s'han apropat al Palau Falguera per gaudir d'aquesta representació que fa 10 anys i de l'exposició de pessebres.
Després de 3 dies d'intensa activitat, la 10a edició del Pessebre Vivent de Sant Feliu de Llobregat, representada per 3er any consecutiu al Palau Falguera, s'acomiada fins l'any que ve. Es tracta d'un pessebre vivent que detalla la història de Jesús des d'abans de néixer, des de que es casa amb Josep i Maria, fins que és gran i està en el taller de Natzaret. En concret, la representació són 10 escenes que recorden amb la decoració i el vestuari dels personatges el significat d'aquesta història sagrada. El nostre pessebre vivent, amb una 30a, 40a d'actors, és possible fer-lo gràcies a que els actors, com es poden passar per l'interior, es poden anar canviant d'escena sense que el públic ho vegi, i nosaltres només tenim un Josep i una Maria. És a dir, que són ells l'eix conductor de la història. Aquest Josep i aquesta Maria van passant d'escena en escena perquè es vegi una continuïtat a la història, que és la diferència que de vegades hi ha altres pessebres vivents que per cada escena, si es fan en un entorn natural, com que una està molt lluny de l'altra, doncs fan servir diferents personatges. Aquest pessebre, que pertany a l'Associació Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya, ha acollit molts ciutadans del Baix Llobregat i de Barcelona. Grups de 40 persones han gaudit d'aquesta representació durant els dies 28, 29 i 30 de desembre, així com dels seus personatges. Soc la filla de Maria i de Josep i estic molt contenta perquè soc el nen Jesús. És el meu primer pessebre vivent i que m'agrada molt. Soc romà, ajudant de l'emperador, i m'agrada molt. Paral·lelament, el pessebre vivent s'ha celebrat la 64a edició de l'exposició de pessebres vivents, que repassa el significat de la història nadalenca. I aquest any, doncs, com que celebrem els 10 anys de pessebre vivent, ens va fer molta il·lusió des de Calaix de Sastre fer una exposició dedicada en aquest pessebre vivent, que es pot visitar fins al 8 de gener, els laborables de 6 a 8 cada dia, i els festius, dissabtes i festius, de 12 a 2 del migdia i de 6 a 8 de la tarda. El pessebre vivent permet als ciutadans en reviure la tradició històrica del Nadal. Els nens i famílies de Sant Joan d'Espí han pogut visitar durant 3 dies la casa màgica de l'astròleg Sadurní, ubicada a la Torre de la Creu. L'astròleg Sadurní ha obert les portes de casa seva durant 3 dies perquè els nens i famílies de Sant Joan d'Espí puguin visitar-la. Així doncs, la Torre de la Creu s'ha obert al públic els dies 28, 29 i 30 de desembre. En ella hi podem trobar el mag Sadurní, que és el mag de Sant Joan d'Espí, que durant l'any vigila si els nens i nenes doncs, fan cas al pare i a la mare, i també durant el 5 de gener es posa en contacte amb ses majestats, els Reis Mags, per explicar-los quina seria la millor manera per arribar a Sant Joan d'Espí. Aquesta casa màgica modernista ha compartit aquests dies els misteris que envolten l'arribada dels Reis Mags. Aquest és el segon any que fem 3 dies d'activitat en aquesta torre, perquè la veritat és que cada dia que passa ve més gent i nosaltres no volem deixar ningú sense veure la màgia que hi ha dins d'aquesta activitat i dins d'aquesta casa. Els visitants podran veure l'espai on treballa l'astròleg, així com mirar per una porta estrellada, fer un circuit i veure un espectacle de màgia, entre d'altres activitats. Trobem 4 sales en una àrea un audiovisual i en les altres 3 hi ha gent que ens explica què està fent durant aquests dies. I en una d'aquestes sales també hi ha el mag Sadurní, que podem veure per un foradet on es pot percebre el mag Sadurní i tota la seva màgia. L'astròleg Sadurní també acompanyarà els nens de la ciutat a entregar les cartes amb els seus desitjos als patges dels Reis Mags el dia 5 de gener. Prop de 200 persones responen a la nova edició del cinema solidari organitzat per l'Esplai Pingüí. Un any més, l'Esplai Pingüí ha realitzat la seva activitat solidària de Nadal, el cinema solidari, amb la col·laboració del Cinema Sàtrium, que cedeix la sala desinteressadament per a aquesta acció solidària. L'Esplai cobra com a entrada... El preu de l'entrada és un regal per persona. Avui projectarem Baiana, és una pel·lícula que està actualment a les carteleres i veurem aquesta. En total, uns 200 participants han portat joguines. Joguines educatives, ha de ser un regal nou, ha de ser comprat, i sense embolicar, perquè bueno, ja ens encarreguem de revisar quines joguines aniran destinades a cada família. Una projecció que ha començat a les 12 del migdia, però que a 2 quarts ja començaven a arribar espectadors.
Cristina ens fa una valoració de les edicions anteriors respecte a la d'enguany. Depèn una mica de l'any, però sempre hem tingut un volum entre 200, 100, 100 i poc i 200 persones. Depenent de la pel·lícula i de les dates que agafi el dia que ho celebrem, doncs hi ha una miqueta més de gent o menys. Hem anat omplint una sala i en algunes pel·lícules que ens han sorprès una mica hem hagut d'obrir una altra. Recordem que totes les joguines recollides ajudaran, a través de serveis socials de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, els Reis Mags d'Orient a dur-les a les cases més necessitades. El paper i el material que utilitzem per embolicar regals s'acaba convertint en residus i malmet el medi ambient. En dates assenyalades com el Nadal cal tenir molt en compte quins estris utilitzem i és per aquest motiu que s'organitzen tallers per tal de donar idees i potenciar materials reutilitzables. En èpoques nadalenques es gasta una gran quantitat de paper i altres materials per embolicar els regals. I és per aquest motiu que a la Biblioteca Ramon Fernández Jurado s'ha organitzat un taller sota el nom d'embolica regals sense embolicar amb el medi ambient. L'objectiu d'aquesta activitat és convidar les famílies a embolicar els regals, ja sigui per Nadal, aniversaris o altres dates assenyalades, amb materials reutilitzables. Que poden ser teles d'una samarreta que ja no fem servir, d'una cortina o de cartró o papers de diari, i també hem fet algunes altres manualitats, també fomenten una mica això, no? El reciclatge, la reutilització, l'estalvi i una mica menys impacte pel medi ambient. Un altre dels objectius d'aquest taller és fomentar la creativitat d'aquells que hi assisteixen, a part de conscienciar sobre l'impacte que té en campanyes nadalenques el material que es fa servir per embolicar els regals, que després es converteix en residus. El dinamitzador del taller explica que és tan fàcil substituir aquests materials per altres que tenim per casa, des de bosses de cartró, diaris, roba que ja no fem servir o fins i tot fulles d'arbres. Aquí el més important és ser creatiu. El taller s'adreça principalment a tots aquells nens i nenes d'entre 6 i 10 anys, tot i que el missatge és igual per a tothom. També han pogut col·laborar pares i mares, però sobretot hem intentat que qui fessin les manualitats fossin la canalla, els nois i les noies. Sí. El més important és recordar que el medi ambient està en joc i en aquestes dates hi ha moltes alternatives per intentar que els residus disminueixin. En el marc del campament d'en Fanguet, un dels personatges nadalencs més emblemàtics d'Esplugues, s'acull un taller familiar que consisteix en que els nens i nenes han de fer un cor molt especial. Enguany, el conegut personatge en Fanguet, que s'ha convertit en l'escudaire reial d'Esplugues, vol que els menuts de la ciutat l'ajudin a fer un cor molt especial que els infants podran regalar a les persones estimades i mostrar-lo als Reis d'Orient durant la nit de la seva arribada. Durant els dies 2, 3 i 4 de gener es fa a l'entorn del museu, aquí en el carrer de l'Església, jardins i tot el que seria el carrer Montserrat, el campament del Fanguet. Llavors s'organitzen diferents activitats. Hi ha inflables, hi ha tallers, i llavors a les tardes hi ha els patxes reials que recullen les cartes. A nivell de museu, nosaltres el que fem, a part de les portes obertes, és un taller que consistirà en realitzar un cor amb la inicial de cada nen, com per deixar-ho la nit de Reis, a l'espera una mica de l'arribada dels Reis. El consistori d'Esplugues va editar En Fanguet i els Tres Reis, un conte que representa teatralment el dia 5 als Jardins de Can Tintorer i que es basa en l'extraordinària aventura d'en Fanguet acompanyat dels Reis d'Orient en el seu viatge cap a Betlem. De fet, any rere any, aquesta és una de les activitats més esperades per molts nens i nenes d'Esplugues. Molins de Rei acull la recepció d'un altre esportista guanyador en la modalitat d'halterofília, Marcos Ruiz, que ha guanyat 3 ors en la categoria júnior de fins a 105 quilos. El triple campió d'Europa júnior d'halterofília en la categoria de fins a 105 quilos, Marcos Ruiz, ha estat reconegut per l'Ajuntament del seu municipi, Molins de Rei. En l'acte de recepció, l'atleta ha signat el llibre d'honor a la ciutat. Contento de lo que ha pasado, la verdad que no me lo esperaba para nada. Que sabía que podía haber quedado entre los tres primeros, pero no me imaginaba los tres horas, me imaginaba uno o dos. L'acte, que ha comptat amb la presència de l'alcalde Joan Ramon Casals i del regidor d'Esports Xavier Paz, s'ha dut a terme per reconèixer els mèrits i el sacrifici que aquest esport comporta, així com per donar a conèixer la trajectòria de l'esportista als ciutadans de Molins. També és essencial, quan hi ha èxits d'aquest tipus, reconèixer-los i donar-los el ressò que es mereixen, perquè al final això és el millor exemple que poden tenir tots els nois i noies que ara mateix doncs, comencen la pràctica esportiva, sigui amb l'halterofília,
Molins de Rei, o sigui, amb la resta d'esports que hi ha. Ruiz ha explicat que s'està preparant per l'any vinent, quan passarà de la categoria júnior a l'absoluta, el qual considera que serà molt dur perquè li comportarà competir amb rivals de totes les edats. Ara està clar que els resultats no van ser els mateixos, però bueno, haurà que seguir entrenant per poder repetir esto, más que nada. Entre els assistents hi ha estat present la molinenca Noelia Caballero, també campiona d'Europa d'halterofília en la categoria sub-17. I fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem dilluns amb més actualitat. Recordin que poden tornar a veure el Telenotícies al web www.etv.cat el dia Llobregat. Bona revetlla de cap d'any. A reveure.